interrogàvem amb ull inquiets la muda immensitat de les muntanyes immòbils. Sols el vent hi cantava amb interminable crit. De sobte, en el crit del vent, sentíem un esquellet invisible i nostres ulls astorats, poc fets a aquelles grandeses, tardaren molt en oblidar una eugassada que en un clot de rara verdor peixia. Esperançats, ens hi encaminàrem fins a trobar el pastor ajaçat al costat de l'olla, fumejant, que el vailet, de genolls en terra, atentament vigilava. Demanàrem camí i l'home, que era com de pedra, girar els ulls en el seu rostre extàtic, alçar lentament el braç signant una vaga drecera i mover els llavis. En una tronadora maró del vent que engolia tota veu, suraven sols dues paraules que el pastor repetia dosudament.